Ell comença a utilitzar la fotografia en color a l'any 1938, en el context de la guerra entre Xina i Japó. És un tipus de pel·lícula, aquesta primera pel·lícula, Kodachrome, va ser inventada a l'any 1935, però ell no la comença a utilitzar fins a aquests 3 anys més tard. I es troba amb el problema que ell està convençut que el futur de la imatge i dels mitjans de comunicació passa pel color, però al mateix temps les revistes són molt reticents a l'hora d'abraçar el color per diverses raons. La primera perquè és un procediment molt lent, en segon lloc també perquè era un recurs molt car i en tercer lloc també per una raó social, podríem dir, no? Hi havia el fet que la fotografia en color estava estigmatitzada. Certament és la seva cara més desconeguda, però també és la que li va reportar molts beneficis en vida, no? Pensar que el seu reportatge més exitós va ser el de les pistes d'esquí als Alps, més que no pas els reportatges que tots podíem tenir a la ment, no? Com el desembarcament de Normandia o la Guerra Civil Espanyola, doncs és bastant curiós o és bastant sobtant, no? Però és veritat que en els moments en què no hi havia guerra, Robert Capa havia de subsistir, acabava acceptant molts d'aquests encàrrecs a contracor, però per necessitats econòmiques. Va estar treballant activament a tot Espanya durant el desenvolupament i el transcurs de la Guerra Civil, però és veritat que també va estar vinculat a Tarragona i mentre va estar a Tarragona va estar treballant bàsicament 2 temàtiques o 2 fets. D'una banda, el comiat de les brigades internacionals i de l'altra, tota la documentació de l'exili dels refugiats republicans que marxaven cap a França. Ell es definia com un fotògraf de guerra. Per tant, el seu camp de treball era la guerra perquè era on ell se sentia més còmode i ell estava molt preocupat perquè al final l'acabessin recordant com un fotògraf de moda, com un fotògraf de viatges, de celebritats, però és veritat que havia d'acceptar aquells encàrrecs. Ell d'alguna manera estava desitjant, seguint un instint egoista, que esclatés una nova guerra al món per tornar al seu camp de treball a l'àmbit on ell se sentia veritablement segur i sabia que era el lloc on treballava i es movia amb molta més comoditat.